El centre d'atenció. Ara mateix sóc jo, però no, normalment no sóc jo. Són elles, són les actrius, són aquelles dones que, deixa'm-ho resumir, no els hi falta mai cafè durant els rodatges. O sigui, són les que... El centre d'atenció, que no li falti cafè, que no li falti de res, sisplau. Anem a entregar el premi a la millor actriu. Entrega el premi l'actor José Manuel Serrano. I atenció, aquests són els nominats. Buenas noches, caballero. Virginia de Morata, per A Prueba. ¿Y si puede bajar la radio y darme la llave del vehículo? Sí. Ingrid Rubio, per Hierbabuena. Si tuvieras que elegir un olor, un olor que te recuerde a tu infancia, por ejemplo. Señora. Anda, qué casualidad. Diana Peñalver, per 17 años juntos. La vajilla blanca, la de los filitos dorados. Saca las copas de abajo. Ah, y la cubertería de plata, que por cierto habrá que... Y luego... Olivia del Clan, per Hierbabuena. Se subió al coche y se fue. Hola, buena nit. Y el premi per millor actriu és per Ingrid Rubio, per Hierbabuena. Gràcies. Molt bona nit a tots. Bé, estic molt agraïda per aquest premi, em fa molta il·lusió, el comparteixo amb les meves companyes també nominades i molt especialment amb l'Olivia del Cant, que és protagonista també de Hierbabuena. Estefania Cortés, gràcies. És la directora de Hierbabuena. Gràcies per l'experiència, per l'oportunitat de ser maia, per la teva sensibilitat i el teu talent. Gràcies. Aquest premi és per l'equip de Hierbabuena. Equipazo. Gràcies.